Bon dia i benvinguts a la presentació de la Guia de Bones Pràctiques del desplegament urbà de xarxes de fibra òptica per façanes. Dóna la benvinguda a aquest acte al secretari de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya, David Ferrer. Sí. Bé, molt bon dia a tots i totes. President de Localred, president de FECEMINTE, gerent, amics i amigues, gràcies per estar aquí. També volia donar la benvinguda als alcaldes i representants del món local que ens segueixen per streaming. Amb la situació, diguéssim, amb la que estem, hem cregut oportú que aquest acte fos amb aquesta modalitat híbrida i que ens permeti, evidentment, poder-vos explicar i, en tot cas, donar la benvinguda a tots els que ens segueixen via online. Bé, jo només volia dirigir-vos unes paraules per posar en context una miqueta quina és la motivació que ens va dur a impulsar aquesta guia. Fa uns anys, potser fa un parell d'anys, quan alguns dels alcaldes amb els quals parlàvem ens traslladaven la seva preocupació respecte al desplegament o quin impacte tindria el desplegament a la seva ciutat o al seu poble de les xarxes de fibra òptica i l'impacte visual que aquesta podria tindre per façana, vam creure oportú i també parlant d'un Localred que calia fer quelcom per intentar ajudar aquests alcaldes, el món local i també els operadors a l'hora de determinar uns criteris. I de fet, el que us presentarem avui és una guia. Vam entendre que era oportú instrumentar-ho a través d'aquesta proposta de bones pràctiques, no entrar en instruments, diguéssim, més durs, com ordenances que al final són més rígids, però que creiem que la voluntat de tothom és de fer les coses bé i avui el que us presentem és, després d'haver, diguéssim, treballat intensament Localred, FECEMINTE i la Generalitat de Catalunya amb aquesta guia, us presentem una miqueta quines són les propostes, les conclusions de la mateixa. Per tant, sense més, diguéssim, demora, li demanaria al president de Localred, sisplau, que pugés a l'atri. Moltes gràcies. Avui poder compartir aquest acte de presentació d'aquesta guia de bones pràctiques aquí al Departament de Vicepresidència i Polítiques Digitals, conjuntament amb FECEMINTE, la Federació Catalana d'Empreses de Telecomunicacions, i també les aportacions que hem pogut fer des del Localred en aquesta guia de bones pràctiques, que crec que és un instrument molt necessari. És una problemàtica que els que som alcaldes també patim en els nostres municipis, aquest desplegament de la xarxa de fibra òptica, que s'ha fet sovint, moltes vegades, d'una manera poc curosa, amb les façanes del municipi, dels habitatges que té el municipi, o quan fem qualsevol obra pública que es fa, sempre és la problemàtica del soterrament, que seria de la xarxa de fibra òptica, o altres subministraments són fonamentals pels nostres municipis. És una problemàtica que vivim molt als ajuntaments, als municipis, i per tant és bo que puguem disposar d'aquest instrument. Ens agradaria que aquest fos un primer pas, perquè segurament necessitaríem una regulació que permetés, a partir dels canvis legislatius que fossin necessaris, dotar-nos de més tranquil·litat als ajuntaments, però esperem que la bona predisposició per part dels operadors, de les operadores, que si podem arribar a aquest acord, de pogués haver-hi una signatura d'aquest document de bones pràctiques, seria un pas endavant pel conjunt dels municipis i pels veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats, de poder tenir una ordenació que seria el desplegament de la xarxa de fibra òptica, perquè molt sovint, com he comentat abans, patim aquesta situació d'una certa de poc curosa, com s'ha anat desplegant, en molts casos que generen, clar, els alcaldes que estem al davant dels nostres municipis, evidentment tenim
les queixes dels veïns i veïnes, moltes vegades molt justificades, però crec que tenim al davant una oportunitat amb aquesta guia, per tant felicitem-nos tots plegats, que pugui ser un compromís en ferm per millorar l'ordenació del desplegament de la xarxa de fibra òptica als nostres municipis. Doncs crec que estem davant d'una bona iniciativa i esperem que aquesta guia de bones pràctiques tiri endavant. Moltes gràcies. I ara, tot seguit, intervendrà el director gerent de FECEMINTE, el Guillermo Canal, que explicarà la guia de bones pràctiques. Bé, bon dia. Bon dia. A veure, l'explicaré la guia, no explicaré el contingut de la guia perquè podríem estar una estona, àmplia estona, sinó els aspectes més destacats en la seva elaboració i sobretot les coses que es van tenir en compte. El punt de partida, com ja s'ha comentat anteriorment, és que la realitat és que les telecomunicacions són necessàries en tots els àmbits, en tot el territori, en totes les ciutats, i les telecomunicacions precisen de cables, i aquests cables han de passar per als llocs que sigui possible per dotar del servei necessari. Evidentment, aquests cables abans eren de coure, ara són de fibra, però continuen ocupant espais que a vegades no són molt agradables de veure, i aquesta era la cosa que d'alguna manera es volia no corregir, perquè corregir és molt difícil, però com a mínim entrar en una dinàmica de comprensió per banda d'uns i dels altres, en tenir en compte com hauria de ser l'impacte visual i en tenir en compte que també era necessari admetir alguna mena d'impacte per poder obtenir els serveis. L'altra part, si aquest era el punt de partida, l'altra part és que això intenta ser una guia, és a dir, no intenta imposar unes instruccions, no intenta fer una regulació o introduir una normativa nova. No, simplement el seu objectiu és oferir una sèrie de pautes que hem intentat que siguin raonables. Ho dic que hem intentat que siguin raonables perquè penseu que hi ha aspectes que són discutibles en relació per uns i per els altres, i sobretot evitar l'impacte, sobretot el visual, i una possible o un màxim d'integració en l'entorn urbà. Insisteixo, no contempla aspectes tècnics, instruccions de muntatge, materials a utilitzar, equipaments, ni res de tot això. Són unes pautes i recomanacions. Sembla que... Ara. L'objectiu? L'objectiu és evitar coses com aquesta que apareix aquí a la fotografia. Dic coses perquè no sé quin nom donar-li, això. És a dir, superposició d'instal·lacions, cables penjant, les etiquetes dels cables també penjants, i intentar, en el possible, evitar situacions com aquesta. Un altre objectiu era aconseguir que la guia tingués dos destinataris, fonamentalment. Per una banda, els operadors, que això, no sé què li passa, que un dia, mare meva, o sóc jo o això m'està... No, però... Bueno, a veure, la guia tenia dos destinataris. Per una banda, els que tenien que fer el desplegament, i per una altra banda, els que tenien que rebre les conseqüències d'aquest desplegament. Aleshores, es van contemplar que participessin d'alguna manera en la redacció de la guia tant la banda
tècnica dels operadors i dels instal·ladors. Suposo que aquí vam tenir una part important els nostres socis. I, per una altra banda, el món local. I aquí l'aportació principalment la va fer Localred, que va ajudar a matisar aquestes coses que a vegades, des del punt de vista tècnic, era difícil d'interpretar. Però la idea és que la guia havia de tenir, a més, informació suficient, el contingut havia de ser suficient perquè sigués útil tant per als ajuntaments com per als operadors. Per aquesta raó,